Habitatges amb jardí i fora de les grans ciutats s'han convertit en l'objecte de desig de molts compradors i llogaters després del confinament, que ha fet que moltes persones es replantegin a quin tipus d'habitatge volen viure. El teletreball també ha fet créixer aquesta tendència i s'ha notat un augment de les persones que marxen de la ciutat per viure a prop de la natura. Després del confinament sí que vam notar les primeres demandes que anaven molt relacionat amb el tema que buscaven sortir de la gent, val? I molta gent vinguent de Barcelona i l'àrea metro. Però això ara ha canviat i el que percebem és que sí que busquen sortides, però potser el motiu principal és perquè moltes empreses han descobert que a través del teletreball es funciona i es pot operar igualment. Ara, sobretot, estan buscant més pisos amb terrassa, perquè en tenim alguns allogats que no tenen terrassa i sabem que estan buscant, per altra banda, amb nosaltres o amb altres immobiliàries, sobretot que hi hagi terrassa. Les immobiliàries també esperaven una parada de l'activitat després del confinament, però s'han trobat amb una gran demanda que ha comportat un augment dels preus dels lloguers. L'oferta és escassa i la demanda ha augmentat, amb la qual cosa doncs estem amb això, no? que el preu ha pujat. També és veritat que quan el mercat fa aquestes pujades, la demanda queda aturada o queda retinguda o espantada, no? Amb la qual cosa, si quan es va reobrir el volum d'operacions era alt, ara s'ha disminuït moltíssim. Després del confinament es van tornar a reprendre les visites seguint les mesures de seguretat establertes, evitar tocar superfícies, immobiliari i no visitar zones comunitàries, també portar mascareta i mantenir la distància de seguretat. I també han reformat el bany.